Hola. Bé, ahir em vaig recordar del grup que compartia Can Dragó amb Dani Mejías i Juanma Medina. Dani Mejías, quan ell feia 2.15 en el 800, jo feia fons. A la gran majoria de la gent no li agradava que jo, una persona tan forta, un mig fondista, fes fons. Després ja vam compartir grup i ell va aconseguir baixar a 2.02. Em vaig alegrar moltíssim per ell, perquè 2.02 és una bona marca per fer 800. I el Juanma volia tirar-me perquè aconseguís baixar de 1 en el 400. Vaig arribar a fer 43-49 en un 300, però no vaig aconseguir mai baixar de 1.0002 en el 400, baixar d'1. Una vegada en sèries em van tirar l'altra meitat del grup, que eren velocistes. El Miguel Antonio em va ajudar a baixar de 27 i vaig baixar de 27. Hi havia bona voluntat entre velocistes i migfondistes, però per la meva part i per els altres components del grup, nosaltres érem més de 800, tot i que ells eren més tirant al fons. En quant a qualitats, eren millors migfondistes que jo, i jo ho feia per sota, per baix. També em recordo del Juanma, que a les sèries de 300 jo el veia molt de lluny. Jo recordo que feia 47 en les sèries de 300, 7 sèries o 9 sèries de 300, 49, jo totes 49, ni més ràpid ni més lent. I ell feia 39, 37, o sigui, unes qualitats. I a més tenia un 100, ell, uns 100 metres, boníssim. I feia el 800 i el 1.500, però tenia un 100 de ràpid, o sigui, tenia unes qualitats. I ell m'ho va dir un dia, va dir, jo faig aquestes proves perquè tinc qualitats, i està ben dit. Desgraciadament, al nostre grup hi havia un noi que va morir, que era molt bon migfondista de júnior, que va estar a l'agrupació Catalunya i al Barça, a competir en una Copa d'Europa júnior a Itàlia. I després també estaven el Pala i el Pala només. El Pala queia bé, però també teníem els nostres d'això. De l'altre grup anterior, que entrenava amb Jordi Marc, només em recordo bé de Jordi Luis. Un tio que tenia molt bona qualitat en 10.000, 37 minuts o així, però era molt regular, molt dièsel. Feia tot a tota hòstia, però feia bons temps. El grup de llançaments, he conegut gent que em cau molt bé, noies i nois, i poc més puc contar. Com que m'he recordat d'aquestes persones, feliçment, i puc parlar bé, he volgut parlar 4 paraules d'ells.